Krishna, l'audiollibre. Capítol 7. Salvació de Trinavarta. Krishna posseeix 6 opulències en plenitud: riquesa, força, fama, coneixement, bellesa i renunciació. Ell es manifesta en encarnacions eternes. Escoltar sobre les seues activitats transcendentals ofereix una gran oportunitat per a l'ànima condicionada. En el Bhagavad Gita queda establert que aquestes activitats van més enllà del material i escoltar-les permet l'evolució de la nostra naturalesa transcendental. La inclinació natural d'escoltar es pot satisfer escoltant els passatemps del Senyor en lloc de ficcions, i eixa escolta transformarà la nostra naturalesa immediatament. Escoltar els passatemps del Senyor i el seu nom transcendental neteja el cor de la contaminació material, segons va ensenyar el Senyor Chaitanya. Este procés de servei devocional, especialment l'audició, purifica i revela la nostra verdadera naturalesa. La vida condicionada es deu a aquesta contaminació, però en netejar-se despertem la nostra funció latent de servir al Senyor. En evolucionar la nostra relació amb ell, ens tornem aptes per a amistats devocionals. Maharaj Pariksit recomana escoltar els passatemps del Senyor per aconseguir la meta última de la vida humana, objectiu que este text busca facilitar. El Senyor, sent misericordiós, descendeix a este món i desplega les seues activitats com un home corrent. Desafortunadament, els impersonalistes o la classe atea d'homes consideren a Krishna un home comú i corrent i solen burlar-se d'ell. Això ho condemna en el Bhagavad Gita el Senyor mateix quan diu: els malvats prenen a Krishna per un home comú o algú solament un poc més poderós. Per la seva gran desgràcia no poden acceptar-lo com a la suprema personalitat de Déu. A vegades, algunes d'eixes persones desafortunades fins i tot arriben a presentar-se com a encarnacions de Krishna sense cap confirmació en cap escriptura genuïna. A mesura que Krishna va anar creixent, va començar a incorporar-se. No es limitava a seguir tombat d'esquena. Yashoda i Nanda Maharaj van celebrar un altre festeig, el primer aniversari de Krishna. Van organitzar l'aniversari de Krishna tal com encara el celebren els seguidors dels principis vèdics. Es va convidar a tots els pastors i pastores a participar en la joiosa celebració. Una alegre banda de músics va interpretar les seues cançons i la gent reunida va gaudir. Tots els bràhmanes erudits van ser convidats i van entonar himnes vèdics per a la bona fortuna de Krishna. Mentre es cantaven els himnes vèdics i sonava la música de les bandes, Krishna va ser banyat per Mare Yashoda. La cerimònia del bany rep el nom sànscrit de Abhisheka i encara avui se celebra en tots els temples de Vrindavan el dia de Janmastami, l'aniversari de Krishna. En ocasió d'esta festiva celebració, Mare Yashoda va disposar que es distribuiria una gran quantitat de cereals i llegums i es van preparar vaques de primera classe decorades amb ornaments daurats per oferir-les en caritat als erudits i respectables bràhmanes. Yashoda va prendre el seu bany i es va encalanar i, col·locant en la seva falda el xiquet Krishna, degudament vestit i banyat, es va seure a escoltar els himnes vèdics que entonaven els bràhmanes. Mentre Mare Yashoda escoltava els cants, el xiquet va semblar dormir-se, per la qual cosa, a la quieta, el va ficar a dormir. Afaenada, rebent a tots els amics, parents i residents de Vrindavan en aquella santa ocasió, va oblidar alletar el xiquet. Al poc, Krishna plorava, afamat, però Mare Yashoda no podia sentir-li a causa del bullici. En conseqüència, el xiquet es va enfadar perquè tenia gana i la seva mare no la tenia. Així que va alçar les cames i va començar a camejar com un xiquet corrent. El bressol on estava el bebè Krishna es trobava davall d'un carretó i
mentre donava puntades, va tocar accidentalment la roda del carretó, que es va trencar. En el carretó hi havia diversos utensilis i plats de llautó i altres metalls, i tots van caure amb gran estrèpit. La roda del carretó es va eixir de l'eix, i els radis de la roda es van trencar i es van escampar per tot arreu. Mare Yashoda i totes les gopis, així com Maharaj Nanda i els pastors de vaques, no eixien de la seva sorpresa perquè no entenien que el carretó s'haguera esfondrat per si sol. Tots els reunits en la funció sagrada es van amuntegar i van suggerir teories sobre l'esfonsament del carretó. Ningú va ser capaç d'esbrinar la causa, però uns xiquets que estaven allí jugant, prop del xiquet Krishna, van informar a la multitud que tot es devia al fet que Krishna havia colpejat la roda amb els peus. Van assegurar a la multitud que havien vist com havia succeït amb els seus propis ulls i van afirmar enèrgicament la causa. Alguns van atendre la declaració dels xiquets xicotets, però altres deien: «Com podeu creure el que diuen estos xiquets?» Els pastors i pastores no podien comprendre que la totpoderosa personalitat de Déu fora allí tombada com un bebè i que poguera fer qualsevol cosa. Tant el possible com l'impossible estaven en el seu poder. Mentre es discutia, el bebè Krishna es va posar a plorar. Sense dir res, Mare Yashoda va prendre el xiquet en la seva falda i va cridar als bràhmanes perquè entonaren himnes vèdics sagrats amb la finalitat de contrarrestar els esperits malignes. Al mateix temps, va permetre que el bebè mamara del seu pit. Quan un xiquet succiona bé el pit de la mare, ha d'entendre que està fora de tot perill. Després d'això, els pastors més robustos van recollir els desperfectes provocats pel carretó trencat i tot va quedar ben col·locat, com abans. Va ser aleshores quan els bràhmanes van començar a oferir oblacions al foc del sacrifici amb iogurt, mantega, herba cuixa i aigua. Van adorar a la suprema personalitat de Déu per la bona fortuna del xiquet. Els bràhmanes, que eren presents en aquest moment, estaven tots ben situats, perquè no eren envejosos, mai s'entregaven a la falsetat, mai es mostraven orgullosos, no eren violents i mai reclamaven cap fals prestigi. Tots eren bràhmanes de bona fe i no hi havia raó per a pensar que les seues benediccions foren inútils. Amb ferma fe en els bràhmanes qualificats, Nanda Maharaj va prendre el seu fill en la seva falda i el va banyar amb aigua mesclada amb diverses herbes, mentre els bràhmanes entonaven himnes dels Vedes, Rig, Yajur i Sama. Es diu que sense ser un bràhmana qualificat no s'han de llegir els mantres dels Vedes. Heus ací la prova que els bràhmanes estaven qualificats en tots els símptomes brahmànics. Maharaj Nanda també tenia plena fe en ells. Per tant, se'ls va permetre realitzar els rituals cantant els mantres vèdics. Hi ha moltes varietats diferents de sacrificis recomanats per a diferents propòsits, però tots els mantres han de ser cantats per bràhmanes qualificats. I pel fet que en esta era de Kali tals bràhmanes qualificats no estan disponibles, tots els sacrificis rituals vèdics estan prohibits. Per tant, Sri Chaitanya Mahaprabhu ha recomanat només un tipus de sacrifici en esta era, a saber, el Sankirtan Yagya, és a dir, cantar el Maha Mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mentre els bràhmanes cantaven els himnes vèdics i duen a bon terme rituals, Nanda Maharaj va tornar a repartir enormes quantitats de cereals i moltes vaques. Totes les vaques que es van donar, en caritat, portaven preciosos ornaments brodats en or i les seues banyes estaven adornades amb anells d'or. Les seues peülles estaven cobertes en làmines de plata i portaven collarets de flors. Va donar moltíssimes vaques per a garantir el benestar del seu meravellós fill, i els bràhmanes, a canvi, li van atorgar les seues afectuoses benediccions. I les benediccions oferides pels capaços brahmanes van resultar impossibles de complir. Un dia, poc després de la cerimònia, quan Mare Yashoda acariciava el seu bebè en la falda,
Este va semblar augmentar el seu pes i al no poder carregar-lo ho va depositar en el sòl de mala gana. Al cap d'una estona es va estreure amb els assumptes domèstics. En aquest moment, un servent de Kamsa, el nom del qual era Trinavarta, seguint les instruccions del seu amo, es va manifestar en el lloc en forma de remolí huracanat. Va alçar el xiquet sobre els seus muscles i va produir una gran tempesta de pols per tot Brindavan, encegant a tots. En pocs instants, la zona de Brindavan es va enfosquir tan densament que resultava impossible veure ningú. Durant aquesta gran catàstrofe, Mare Yashoda va perdre de vista el seu bebè que s'havia emportat al remolí i es va posar a plorar llastimosament. Es va desplomar exactament igual que una vaca que acaba de perdre el seu jònec. Mentre Mare Yashoda plorava tan llastimosament, totes les pastores de vaques van acudir immediatament i van començar a buscar el bebè, però es van defraudar al no poder trobar-lo. El dimoni, Trinavarta, es va alçar a gran altura per l'aire amb el bebè Krishna en el seu muscle, però el bebè va assumir tal pes que de sobte no va poder anar més lluny i va haver de frenar la seva força com a remolí. El bebè Krishna es va fer més i més pesat i va començar a pressionar el dimoni agarrant-se al seu coll. Trinavarta va sentir que el bebè era tan pesat com una gran muntanya i va tractar d'eludir les seues mans, però no va poder, i els ulls se li van eixir de les òrbites. Cridant feroçment, va caure a terra de Brindavan i va morir. El dimoni va caure exactament igual que Tripurashura, que va ser travessat per la fletxa del senyor Shiva. Trinavarta va xocar contra una llosa de pedra i els seus membres van quedar destrossats. El seu cos va resultar visible per a tots els habitants de Brindavan. Quan les gopis van veure el dimoni mort i el xiquet Krishna molt feliç jugant sobre les seues restes, van alçar immediatament a Krishna en gran afecte. Els pastors i pastores es van entusiasmar en recuperar el seu estimat fill Krishna. En aquest moment van començar a parlar del meravellós que era que el dimoni s'haguera emportat el xiquet per a devorar-lo i que no poguera fer-ho. En comptes d'això, va caure mort. Alguns d'ells van mostrar el seu acord amb el resultat. Ha conclòs degudament, perquè els que són massa pecadors moren a causa de les seues reaccions pecaminoses i el xiquet Krishna és piadós. Per tant, està a resguard de tota classe de situacions per perilloses que semblen. I nosaltres també hem d'haver realitzat grans progressos en les nostres vides anteriors, adorant a la Suprema Personalitat de Déu, donant grans riqueses en caritat i actuant filantròpicament per al benestar general dels homes. Gràcies a aquestes activitats piadoses, el xiquet està a resguard de tot perill. Les gopis, allí reunides, van conversar entre si. Quina classe de penitències i reparacions hem d'haver realitzat en les nostres vides anteriors? Hem d'haver adorat a la Suprema Personalitat de Déu oferint diversos tipus de sacrificis, fet caritats i realitzat moltes activitats de benestar per al públic, com cultivar arbres, banians i excavar pous. Com a resultat d'aquestes piadoses activitats hem recuperat el nostre fill, encara que se suposava que estava mort. Ara ha tornat per a animar els seus familiars. Després d'observar tan meravellosos successos, Nanda Maharaj va començar a pensar en les paraules de Vasudeva una vegada i una altra. Després d'aquest incident, mentre Yashoda estava alletant en una ocasió el seu fill i acariciant-lo amb gran afecte, va brollar un profús subministrament de llet del seu pit i quan li va obrir la boca al xiquet amb els dits, de sobte va veure la manifestació universal a l'interior de la seva boca. Va veure dins de la boca de Krishna tot el firmament, incloent-hi els astres, les estreles en totes direccions, el sol, la lluna, el foc, l'aire, els oceans, les illes, les muntanyes, els rius, els boscos i totes les altres entitats mòbils i immòbils. Quan Mare Yashoda va veure això, els batecs del seu cor es van accelerar i va murmurar dins seu: «Que meravellós és això!
no va ser capaç de dir res, sinó que es va limitar a tancar els ulls. Va quedar absorta en meravellosos pensaments. El fet que Krishna mostrara la forma universal de la suprema personalitat de Déu, fins i tot allí recolzat en la falda de la seva mare, demostra que la suprema personalitat de Déu és sempre la suprema personalitat de Déu, ja siga que es manifesta com un xiquet en la falda de la seva mare o com a auriga en el camp de batalla de Kurukshetra. La invenció dels impersonalistes de que és possible arribar a ser Déu gràcies a la meditació o mitjançant activitats materials artificials es queda així sense fonament. Déu és sempre Déu, en qualsevol condició o estat, i les entitats vivents són sempre les parts integrals infinitesimals del Senyor Suprem. Mai poden ser iguals a l'inconcebible poder sobrenatural de la suprema personalitat de Déu.